La plataforma Conservem l'estació de Cambrils continua lluitant a contrarrellotge per evitar l'enderrocament de l'edifici construït a la segona meitat del segle XIX. La darrera temptativa ha estat demanar al govern municipal, encapçalat per Oliver Klein, que aturin la licitació per enderrocar l'edifici, argumentant que el mateix Klein defensava el contrari en campanya electoral i que, segons apunten, encara s'ha d'acabar de definir si per aquest traçat hi ha de passar el futur tren tram i l'inici de la Via Verda cap a Mont-roig. El passat 1 de febrer, la plataforma es va reunir, membres de la plataforma es van reunir amb l'alcalde Oliver Klein per tal de plantejar-los que, com a mínim, el que poden fer és fer una moratòria abans de les eleccions. Per quin motiu? Doncs per un motiu molt bàsic. És que el partit de l'Oliver Klein i del regidor d'Urbanisme a la campanya electoral defensava el contrari del que està defensant ara. A la campanya electoral passada. A la campanya electoral passada estava defensant el contrari del que està dient ara. Els portaveus de la plataforma, a més, asseguren que, tot i que el govern de Cambrils va aprovar al darrer ple una partida de 48.500 euros inclosa als pressupostos per tirar a terra l'immoble, la realitat és que encara no hi ha acord amb Adif qui és el propietari de la construcció. Ens hem posat en contacte amb Adif, els hi vam preguntar quin tipus de conveni hi ha entre l'Ajuntament i Adif, i en data 9 de febrer ens han dit que no hi ha cap conveni signat amb l'organisme municipal. O sigui que veieu que aquí s'aprova un enderroc i per l'altre costat resulta que Adif ens diu que no hi ha cap mena de conveni signat. La plataforma continua recollint adhesions al manifest que van redactar per salvar l'estació. Expliquen que a hores d'ara ja han recollit més d'un centenar, entre els quals hi ha professors d'universitat, persones a títol personal i entitats.